L'alegria ha esclatat en la comissió en conèixer la notícia. És el tercer any consecutiu que Falla i Artista aconsegueixen el primer premi en esta categoria. Una recreació d'un jardí ple de tendresa i enginy, vestit en tonalitats pastel i rostres que captiven. Ara Nou Campanar va per el doblet i seria històric perquè és la primera volta que un mateix artista fa la falla infantil i la gran i guanya els dos premis. Vamos a disfrutar y no pensar en nada más, que es muy bonito y es para disfrutar el momento. Es muy emocionante porque yo no me lo esperaba. Y entonces casi me puse a plorar. I esta és l'alegria dels fallers de Na Jordana, la comissió guanyadora del ninot indultat d'enguany. Esta escena costumista, obra de Sergio Panadés, mostra un iaio i la seva neta llegint. Als peus, l'emblemàtic cavall de Troia, que presideix el monument principal. Els fallers han fet tan seu esta temàtica que fins i tot han anat a l'entrega de premis vestits de troians. A més, poden presumir de ser la comissió amb més ninots indultats en la història, un total de 10.